Aigües de Tortosa i Arròs Montsià patrocinen aquest programa. Avui, benvinguts, gràcies per acompanyar-nos. Jo ja entro, com aquell que diu, a matar. Fa un momentet estava parlant amb el primer dels convidats, perquè avui marxarem al municipi de La Ràpita. I jo li preguntava, això és un timó, veritat? Diu, és una roda de timó. I això que ell no és mariner, no? Però la gent de La Ràpita ho coneix molt bé. Doncs efectivament, avui nosaltres comencem l'estret de Magallanes parlant de la festivitat de Sant Antoni a La Ràpita. I de La Ràpita marxarem a la Ribera d'Ebre, perquè a la Ribera d'Ebre hi ha una de les festivitats més tradicionals, jo diria que és una de les més antigues i amb història d'aquí del nostre territori, concretament la d'Ascó. Coneixerem el paper dels majorals i coneixerem també el pregoner d'enguany de la festa. Així que, si els hi sembla, anem a començar l'estret de Magallanes. Però abans tenim un senyor amb una carxofa preparada. Amador, benvingut. Hola, hola, Tere. Hola, Amador. Perdona, ara sí, ara sí, per pensar que era un micro. Escolta, quina sorpresa. En breus moments te parlarem aquí a la barqueta d'Amador, que la tenim aquí amb el logo, de les carxofes, perquè, bueno, després dels Nadals, què millor que depurar la persona amb una reina de les Terres de l'Ebre. La carxofa, en breus moments aquí, al teu programa, a l'estret de Magallanes. És amb aquesta barqueta de l'Amado, a veure si mos explica alguna cosa, perquè la carxofa és molt depurativa i mos anirà molt bé per a reduir. Però aquí comença el nostre programa, l'estret de Magallanes, amb alguna que altra sorpresa, i sobretot amb carxofes. Benvingut. Jo els diria que les festivitats de Sant Antoni tenen una tradició diferent al llarg de les Terres de l'Ebre. Cada municipi ho celebra d'una manera i és interessant també conèixer les mateixes, a banda de promocionar-les. Per exemple, avui marxarem a l'hora de començar al municipi de La Ràpita per saber com se celebra aquesta festa de Sant Antoni i quins són els trets més característics. Per parlar-nos d'això tenim a Antonio Carmona. Com estem, Antonio? Ja saps que tens nom de cantant, Antonio? Sí, d'artista. La veritat és que sí, és nom d'artista. Avui volem parlar d'aquesta festivitat, de la festivitat de La Ràpita, que es portarà a terme precisament aquest cap de setmana, i que és una festa arrelada també al vostre municipi, no? És una festa... cada municipi té la seva festa, la viu d'una manera diferent. Sí, la veritat és que el que parlem és tot una mateixa... unes mateixes terres, però que cada població tingui una forma de celebrar-ho diferent. De fet, nosaltres, a veure, més o menys pel que has pogut anar escoltant, perquè tampoc massa història no hi ha, tota la història més que era explicada, se veu que la festa de Sant Antoni arrenca per la part de lo que és el sindicat dels pagesos, el que era l'Ascens, que era qui primer que res, al ser el sindicat tot això, és el que feia la festa i tot això, però llavors després ja es va començar en el tema majorals i al cap del temps ja... Perquè, clar, el majoral se'n tenia que fer càrrec de lo que era les flors del sant, de lo que era los cocs que es feien la nit que arribava el sant i tot això pues, per celebrar-ho la gent. I, clar, pues, totes les cases no estaven igual com per a poder fer un gast o un altre. Clar. Llavors ja va hi haure un temps que no van trobar majorals i es va deixar el sant, se va quedar a la iglesia. Però la penya arrastre van decidir que això es tenia que tornar a començar, van reunir-se a l'Ajuntament i li van proposar, i l'Ajuntament va dir, pues, bueno, l'únic que podem fer és col·laborar, els cocs i el que és la mistela d'esta nit, tot això ho dona a l'Ajuntament, i va tros cuidebon de lo que és los majorals com si diguéssim de fer la festa. Claro. Clar, tu ara comentes la penya arrastre, perquè és que en les festivitats de Sant Antoni los cavalls tenen un paper significatiu, és a dir, Sant Antoni no tindria raó de ser sense els animals, no? Perquè al final el que acabem beneint són els animals, tot i que cada festa té les seues, la seva manera de celebrar-se i la seva idiosincràsia. A La Ràpita també teniu, ara ja no sé com està tan... Bueno, teniu diferents entitats, no?, relacionades amb el cavall. Sí, a veure, el que és la penya arrastre s'ha quedat més com una penya
d'antiguitat i és, la, de fet, la penya que és la que pel cavall i el carro porten lo sant. Però llavors està la penya equestre, que és la penya que té més socis que tenen cavalls i tot això, i són els que col·laboren en la, festa, i a més en altres festes que hi ha, inclús a altres poblacions que van. Sí. Aquí, per exemple, nosaltres a la Ràpita, doncs, el Dia dels Reis, també si es fan els Tres Tombs, vull dir, sempre col·laboren en diversos, d'això. Mira, jo de fet me'n recordo moltíssim que, la penya arrastre, o sigui, a Santa Bàrbara també tenim una penya, Amics dels Cavalls, i moltes vegades aquestes penyes, pues, uns van al seu poble, els altres a l'altre, i participen, no?, d'una manera, especial els dies de, Sant Antoni o en d'altres festes, per exemple, les festes majors. Una qüestió, m'agradaria que m'expliquessis una mica el paper del majoral a la Ràpita, com lo teniu definit. Qui pot ser majoral i quina és la funció del majoral? A veure, el que és a la Ràpita, el majoral és la persona que, té el protagonisme de la festa. Però és que, a més, és el que, en cas, fica la seva casa a disposició de, poder acollir el sant a casa d'ell. Que, de fet, no sé ben bé, he estat mirant diverses tradicions i això, i tots tenen el que és la festa de Sant Antoni, però el majoral, té el protagonisme, però el sant sempre volta en entorn la església o entorn el poble, però mai dins a casa d'una persona. M'estàs dient que el sant, Sant Antoni, es queda a casa del majoral, a la Ràpita? Sí, sí. De fet, el sant surt de la església, va en processó fins a la, casa del majoral, allí ja hi ha fet que a nit, bueno, el dimecres vam anar, vam fer, el que és la, barraca, que és el puesto, a modo d'altar, és el puesto on descansa el sant aquella nit. I llavors allí, pues, bueno, ja la gent pues, va visitant, va anant, i llavors, pues, sí. Suposo que de coqui de mistela també en deu hi haure, perquè la gastronomia també forma part important d'aquestes festetes, no mos hem d'enganyar. Sí, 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 a veure, ja per part de l'Ajuntament, com antes he comentat, són els que participen aportant el que és el coc, les coquetes i la mistela, i llavors, pues, vull dir, a més, se reunís moltíssima gent, perquè la gent, tot el que sigui donat, pues, la veritat és que acudís bastant, però és una festivitat que, a més, tot sigui dita, també acudís molta gent. També hi va, no?, la gent. De totes maneres, a mi me fa una mica de cosa, perquè jo recordo que abans a les cases hi havia gent que tenia aquelles capelletes, però això de tindre un Sant Antoni dins de casa, jo no sé si pegaria ull en tota la nit, eh? Bueno, a veure, antigament jo sé que, per exemple, el que és la imatge de Sant Antoni se tenia en vetlla. Vull dir, la gent que ho tenia estava tota la nit, tenia la casa oberta o l'almacena obert, i llavors la gent pues, anava, hi havia qui s'assentava, tipus com si fos una vetlla. La gent s'assentava, pues, feia una copeta de vi, xerrava, pues, potser hi havia qui portava un coc, feia qualsevol cosa i allí pues, passava la nit. Però ara la gent, pues, de fet, per exemple, enguany, faran sopar en la família, una vegada ja la gent se n'haurà anat de tot això, i llavors, pues, durant la nit, vas visitant ells. Pues, hi ha gent que a les 12 tanca, hi ha gent que són les 2 o les 3 del matí i encara està, però bueno, fins a les 10 del matí que no anem a buscar-lo, en sol demà, pues, bueno, tampoc no... Vosaltres allí també feu la... És a dir, també feu la foguera de Sant Antoni, no sé si també es crema o no es crema. Quines altres tradicions són característiques veure, de la Ràpita? Aquí a la Ràpita va hi haver un temps que es plantava un pi davant la església, però fa molts anys. S'hi plantava per a fer el que és l'arbre de Nadal, i llavors després se cremava. Però es va deixar de fer. I ara el que és foguera i tot això, per almenys a la Ràpita, fa molts anys que no s'ha fet. Van comentar que es volia tornar a fer la foguera a la platja, però enguany, en tot el tema este, doncs, ha anat una miqueta calmat. De totes maneres, sí que és veritat que també hi ha una comissió, no?, que és la que se n'encarrega d'organitzar aquesta, festivitat, i vosaltres heu fet que no es pergui, perquè hi haurà un moment determinat que estava a punt de pedres, estos anys de pandèmia tampoc no es va fer de la manera tradicional, i ara enguany sí que ja torna a la, a la manera característica, podríem dir-ho així. De fet, no? Nosaltres, a veure, pel que nosaltres vam conèixer, ens van dir això, que hi haurà uns anys que no hi haurà majoral i es va quedar el sant, i llavors després ja es va començar a fer. L'any 20, perquè l'any 2020 encara es va fer, perquè fins al març no va començar tot el tema de, la pandèmia, i encara es va poder fer. L'any 21 no es va poder fer res. L'any passat, per evitar problemes, el que vam fer va ser que vam parlar amb el capellà, que és el que se'n cuida de les dues esglésies,
i li van proposar de que la forma de poder celebrar el sant, al no poder haure molta gent, no vam dir de no repartir foc, i llavors el que van fer va ser traure'l d'una església, portar-lo a l'altra, que de fet al barri tampoc no havia estat mai, a la església de Sant Josep Obrer, i en sol demà, va passar la nit allà dalt, i en sol demà van tornar a baixar, se va fer la benedicció dels animals i no sé si es va fer alguna cosa més. I ara, ja per explicar una miqueta, no?, com funcionarà. Divendres comença, dissabte és el punt àlgid, no? Quins són els moments més especials, el moment en què feu la desfilada, també els tres tombs i la benedicció dels animals. Bueno, de fet, a veure, el que és el divendres comencem nosaltres ja a les 7, sobre les 7, bueno, a les 6 i mitja nosaltres traiem la imatge que està dins de la capella, la traiem a la iglesia, llavors és el que és el capellà fa la missa de Sant Antoni, i llavors ja a les 7 i mitja traiem, el carreguem al carro, i llavors ja anem en processó fins a la casa del majoral. Molt bé. Allí llavors ja repartir, ajudem al majoral a repartir el que és coc i tot això, i llavors ja una vegada tot això s'acaba, llavors pues, allí pues, ja, el que et dia abans, pues, ja vam fent visites, vas visitant, vas fent, i llavors ja està en sol demà. En sol demà, el que és el dissabte, a les 10 i quart, és quan ja traiem el sant de casa al majoral i llavors ho tornem a la iglesia. Estos anys s'entrava dins a la iglesia i es feia missa i llavors se feia, la benedicció es feia a tarda. Però llavors, per part d'idea del capellà, ens va comentar que si fèiem la benedicció quan arribava el sant a la iglesia, que sempre seria millor perquè el sant estaria present a la benedicció. I llavors aprofitaríem de la benedicció, en vez de fer-la per la tarda, fer-la al mateix moment que venim els cavalls que van a la mateixa processó, venir els cavalls i després venir tots els animals que... i mascotes, i això, que puguem vindre. Molt bé. Bueno, pues, la veritat bueno, és que... I llavors de tarda, a les 4 de la tarda, se fan el que són les carreres tradicionals, i llavors, enguany, com a miqueta de novetat, estan els alumnes del quart d'ESO del Col·legi Sagrada Família, que enguany faran una xocolatada i llavors pot repartir a la gent que haurà pegat allà. Bueno, Antoni, mos has explicat una miqueta com és aquesta festa de Sant Antoni, al municipi de la Ràpita. Tu has sigut majoral o no? Sí, jo vaig ser l'any 18. Ja ho va ser-ho. Sí. Per tant, ara no et toca? Una vegada ho has sigut ja? No, pues tornar a tindre. Sí. El que passa és que sempre mirem de distanciar una miqueta i si hi ha altra gent que no sigui a molts de puesto allò molt seguit. Molt bé. Pues moltes gràcies per explicar-nos-ho. Hasta la propera. Gràcies a vosaltres per convidar-vos. Que tinguéssiu bona festa de Sant Antoni. Moltes gràcies. I abans de passar a una altra festa de Sant Antoni i conèixer més tradicions d'aquí del nostre territori, anem a la dieta depurativa que avui ens porta Amado Cebolla. Anem a parlar de carxofes, Amado. Que ets la Tere? Hola, Tere, com estem? Bueno, escolta'm, any nou, pues, a vida nova i també... programa o connexió nova, que ara feia dies que no mos trobàvem. Escolta'm, després de les festes nadalenques, que no passen una setmana, passen un munt de dies, pues mitja que mitja, ara el dels pares, ara el de les germanes, ara el dels padrins, ara canelons, ara carrostida, ara fins i tot una paella el dia de Cap d'Any, I bueno, que encara tinc família italiana, se mengen un plat de gentilles. Ja ho veus, quines coses. Carxofa, què vol dir? Que ara pues, és època de carxofa. Carxofa per depurar a la persona. Perquè, clar, després dels àpats i després del poco règimen que hemos hecho, pues, torna a arribar el... Handerflick, que vol dir pues, més de tranquil·litat. I la carxofa és la cosa més depurada. En altra casa la fem bullida. És carxofa bullida en pataca i abadejo. I això és boníssim. Això sí, les baixes temperatures que fa estos dies pues, ja comencen a deixar-les una mica tocadetes. Però bueno, a poquet, en bon sol i en bona temperatura, torna a arribar la carxofa. En Posta fan una diada, la diada de la carxofa, i a Benicarló també. Hi ha competència entre la carxofa del Delta i la carxofa de Benicarló. Però bueno, tot es parla de carxofa, i tot és bona, perquè Benicarló i en Posta, doncs, quasi és tot territori, veritat? I aquesta planta, que és una de les plantes que se planta
amb un esqueix, que és un tronquet, la raïleta i tal, va creixent, creixent, fins ara que és l'època. Nosaltres també a casa la fem rostida, li fotem aquí un clotet, li fiquem oli i fins i tot li fiquem una mica de sofre salada, i això és però brutal. I ara em diràs, Amado, com és que no m'has fet un programa primer de calçotada? No, no te confundes, niña bonita, perquè primer toca la carxofa, que és del territori, perquè el calçot ve d'allí dalt, de l'Alt Camp. D'això ja en parlarem un altre dia, però avui ens quedem amb aquest micro tan bonic que és una carxofa. Tere, te n'envio unes quantes, bueno, perquè a Santa Bàrbara t'han de veure, i per aquí les Terres de l'Ebre. Te'n deixo unes quantes perquè les poguéssiu provar aquí al plató. Vinga, fins una altra, que avui la reina és la carxofa. Vinga, xiques, a euro, a euro, a euro. Ets terrible, ets terrible. Jo no sé d'on t'inventes aquestes paraules del Handerfly i tot això. A nosaltres mos encanten les carxofes, Amado, però a la plana no en tenim de carxofes. Les venim a comprar a la Ribera, que són les millors del món. I a més, també mos agraden los calçots, per lo tant, a veure quin dia mos trobem, fem una calçotada carxofada i fem un reportatge, i així, un reportatge per a l'Estret de Magallanes, i així ho tenim tot arreglat. Seguim nosaltres, si els hi sembla, després d'aquestes històries del Handerfly principal d'aquí de la nostra tele, ara per parlar d'una altra qüestió. Seguim parlant de Sant Antoni, però de fet d'un Sant Antoni que hi ha referències ja des de l'any 1700, és a dir, o inclús abans, inclús abans. Anem a parlar del Sant Antoni d'Ascó, un Sant Antoni que es portarà a terme, de fet ja ha començat aquest Sant Antoni, ja hi ha activitats programades que podeu llegir a través de la pàgina web dedicada i destinada només al Sant Antoni d'Ascó. És per això que volem connectar a través de l'Skype amb Miquel Viernés. Miquel Viernés és majoral, i també amb Robert Vinyes, que és el pregoner de la festa. I ells dos ens acostaran precisament a la festa del municipi d'Ascó, una de les més tradicionals i més antigues d'aquí del nostre territori. Tindrem també algunes d'aquestes imatges per a recordar. No sé si els tenim aquí, no sé si els... Aquí estan els dos. Benvinguts, gràcies per acompanyar-nos. Hola, moltes gràcies. Bona tarda. Miquel, mira, començarem amb tu, perquè mos agradaria que mos expliquessis un poquet quins són els trets característics i més singulars d'aquesta festa que teniu al poble d'Ascó. Perdona, és que sento un rebot. Sents alguna... Bueno, jo et comentava, no sé si ara em sentiràs o m'escoltaràs una miqueta millor, a veure si els nostres tècnics ho han pogut arreglar. Jo preguntava sobre els trets més característics de la festa d'Ascó. No sé si m'estàs sentint. Ara. Tornem. Trets característics de la festa d'Ascó. A la tercera va la vençuda, com los tres toms. Bueno, els trets característics, uns podrien ser els tres toms, després també és la foguera de Sant Antoni en la ballada de Jotes i alguna sardana que cau també durant els dies, però l'important és les Jotes, les carreres de machos, cavalls i rucs i després el diumenge que fem la carrera, les carreres de cavalls i machos i rucs al carrer dels Clots. Molt bé. I aquestes coses, a part, potser li podríem, abans ho parlàvem en Robert, que traient la nit, la festa de la nit, la festa de la discoteca mòbil, que s'hi ve una orquestra, que s'hi ve tal, tot el que passa després de la ballada de Jotes, tot l'altre és característic de la festa. Una festa que té com a elements singulars els majorals, no? Aquí a Ascó, quin és el significat dels majorals? Perquè em sembla que és una qüestió molt arrelada i molt característica del vostre municipi. Sí, nosaltres, o sigui, els majorals som els organitzadors de la festa. Ara, des de fa 4 anys que som... que és el nostre trienni, des de fa 4 anys que s'ha fet l'associació i, bueno, tens uns càrrecs i tal, però després nosaltres el que hem fet a part és afegir 3 noies. Són 3 majorals i 3 majorales. Perquè, bueno, nosaltres vam pensar que també les noies havien de poder ser majorales i les vam afegir a la força
Els vam agafar nosaltres i els vam ficar allí i mos ha anat molt bé perquè 6 caps pensen més que 3 i a l'hora de fer coses pues, són 12 mans en vez de 6 i cada vegada pues, ostres, li trobem més avantatges en això i a nosaltres mos ha anat molt bé, la veritat. També val a dir que hem tingut la pandèmia per mig i això mos ha jugat bastant en contra. Però nosaltres, o sigui, la funció del majoral és venir de la festa. Pel que m'estàs explicant, fins ara no teníeu mai majorales, és a dir, no havíeu tingut mai majorales a la festa, no? Bueno, oficialment no. El que passa és que, clar, pues, los majorals, la majoria pues, tenien parelles i pues, totes les dones dels majorals, dels antics majorals, o sigui, acabaven sent les majorales, perquè... Clar, estàs allà pues, ajudant, no sé què, tal, pues, un han de fer la llenguanissa mentre els altres estan coent el pa i els altres pues, freguen, pues, ajuden en tot, però clar, no hi havia el reconeixement, com dir, majorales, saps? I nosaltres el que vam fer va ser directament proposar un format nou de manera de plantejar l'organització de la festa de poder ser 6 o si volen ser, continuar sent 3 i volen ficar més d'un... M'ha fallat un del triani, doncs pues ficarem una noia. Pues, no sé, pues me sembla molt bé, però jo crec que s'havia de començar a obrir aquesta manera de fer. I, bueno... De fet, divendres és quan es fa el pregó i Robert Vinyes és el pregoner de la festa. Robert, explica'ns una mica... Bueno, primer, possiblement m'hauríeu d'explicar com és que heu escollit el Robert, per què serà el Robert el pregoner de la festa. Bueno, això t'ho he de contestar jo. Sí. Pues, Robert Vinyes és un noi que és fill d'Escó, que tota la vida ha estat lligat a la festa d'Escó, de Sant Antoni, va començar corrent, bueno, corregis-me, si no, va començar corrent, va acabar corrent la seva... Ara abans ho parlàvem també, corrent la seva germana, després va començar a portar el ruc per fer la plega i per fer la professó del canvi de sant i tot això, no? Pels tres toms i tal, i clar... Pues, clar, sempre, aquí al poble sempre s'havia fet pues, pregoner, no sé què, un home que va estudiar no sé on i és catedràtic, de, saps? I és com que Robert també ha estudiat moltes coses, però vull dir que és un tio que viu al poble, que fa vida al poble, que viu molt la festa, molt, i jo crec que aquesta manera de trencar també en aquestes coses, no? Jo crec que el pregoner és una persona que ha de saber, ha de controlar, que és la festa de Sant Antoni. No deixa de ser també un reconeixement per al Robert. Robert, tu com vas rebre el fet de que seràs pregoner? I una mica, si ja tens el pregó preparat, que és el que explicaràs, explica'm-nos un primícia, va, que no sé si hi podrem estar aquell dia. Bé, sí, va ser una sorpresa molt gran, perquè jo, de fet, no m'ho esperava. Quan se van posar en contacte amb mi, que va ser per telèfon, pensava que era per, pues, com cada any, no? Per demanar la col·laboració, per portar el ruc al carro i tal. I quan me van soltar la notícia, pues, te quedes una mica sorprès, no? No saps ni què contestar en aquell moment. Però sí, sí, molta il·lusió i esperem fer-ho bé. A casa de qui dels dos estem? A casa de Miquel o a casa de Robert? On estem? I què són totes aquestes figuretes que tens aquí dalt? És que ho estic veient, dic, no sé de què és campió el Miquel. No soc campió de res, no soc campió de res. El meu pare tira el plat i havia corregut molts anys en cavall a les festes de Sant Antoni i guanyava bastants anys, la veritat. El tio s'ho va currar bastant. Bueno, s'ho currava el cavall, clar, perquè era el que anava corrent, però ell tira el plat i això, i va anar a córrer de jove i va guanyar molts trofeus. La majoria són cavalls. Expliqueu-me, mira, ja que esteu els dos i que sou grans coneixedors de la festa, per què no me comenteu una miqueta quins són els actes més destacats, com se comença, per què ha de vindre la gent, què és el que no s'ha de perdre la gent? Expliqueu-nos. Un rato, si vols. Sí. A veure, com vols. A veure, de fet,
no volem desmereixer cap acte, no? Perquè per nosaltres tots els actes són importants i per viure la festa intensament hauríeu d'estar aquí els 3 dies, no? Perquè per ja no incloure't la plega, que també és un moment en què els crios ho viuen molt, s'afegeixen a la rua, en la banda de música i voltant per tot el poble. Però si haguessin de destacar algun, pues segurament pues des del divendres 9 del matí als Tres Tombs i fins al pregó i les jotes de la tarda del mateix divendres. Al migdia passes per les carreres, que tenim un circuit molt bonic, un hipòdrom, i són unes carreres que jo crec que per aquí la zona no es veuen a cap puesto. Potser l'hipòdrom més a prop que hi ha és a Vilaseca. Sí. I són, realment són unes carreres molt boniques de veure. Després, el dissabte, pues, també tenim la missa, per a gent que li agrada també la missa, i al migdia tornem a tindre carreres. Tenim carreres els 3 dies. Igual que tenim la jota els 3 dies i tenim la foguera encesa els 3 dies. És un conjunt, els 3 dies formen un conjunt pues, que fan que el cap de setmana sigui inolvidable, per dir-ho d'una manera. No s'hauríem destacat on hauríeu de vindre i on no hauríeu de vindre, perquè per nosaltres hauríeu de vindre els 3 dies. Sí, sí. Molt bé. Bueno, pues, jo crec que així ho heu dit tot, que la gent vingui els 3 dies. A mi una de les coses que m'han curiosit, sobretot, és que el tema dels majorals, per exemple, teniu una llista fins l'any 2042 de gent que ja serà, que vol ser majoral o que serà majoral. És així o no és així? No acaba de ser fins al 2042. Acaba de ser fins aproximadament 2072. Déu-n'hi-do. Bueno, que tinguésseu força èxit en aquesta festa. Vos agraeixo molt que avui estéssiu aquí. No heu pogut vindre a plató perquè estàvem preparant-la i sé que me costa que l'organització teniu molta feina, però vos agraeixo molt que mos haguésseu mostrat a través de l'Skype i amb aquest esforç que heu fet la festa que teniu a Ascó. Que tinguésseu molt d'èxit. Moltes gràcies. Gràcies a tots dos. I a vostès, res més. Fent territori, explicant les coses que es fan aquí al territori, explicant aquestes tradicions i recordant que el més important és viure-les de prop. Per això ho fem nosaltres, per a que hi participen. Ens tornem a trobar demà, com sempre, aquí, a l'Estret de Magallanes.